filles. Adelina! Ah, bon dia, Adela. Vinc a entrevistar-te sobre la descansa. Si puc fer-te una pregunta, sisplau. Esclar. D'acord, doncs comencem. Com la vas cobrir? Pots deixar-la en pau, pintar-me les ungles? Deixa-la. En fi, com és sabut, els cantants cèlebres del constant utilitzar les cordes vocals que fem ús, doncs al final acabem tenint estranyament. I va relacionar? Però què fas pintant-me les ungles així? Neteja-ho ara mateix. No. Podem seguir amb l'entrevista, sisplau? És això. Després d'una actuació al Covent Garden, el públic m'estava mirant. Poi? No diguis res dels meus pois a una entrevistadora. Ningú li interessen els meus pois. No apuntis res de pois. Estem aquí per parlar únicament i exclusivament dels meus excrements. De les meves defecacions. De les teves carros. Exacte. Només d'aquests negros. Que no ho pensa ningú. Que no ho pensa aquest fonar, que és de marca. Podem seguir? Sí. D'acord. Després d'aquella actuació em vaig sentir molt desgraciada. Sí. Em vaig sentir tan desgraciada que quan vaig arribar al camerí em vaig tirar sobre de la taula. Sí. Allà, com per casualitat, hi havia prunes clàusies. Unes claus. Sí. Fou tant de l'excursió i fascinació que allò em provoca que me'n volia mitja dotzena. Mitja dotzena? Sí, mitja dotzena. Uau. I doncs va ser quan la vas cobrir, no? Aquí. Sandra. I sí. Després vaig veure com es guardava fixesa la cara picardiosa de l'Alexandra. I què va passar després? Ui, és que només de pensar-hi, disculpeu-me, però m'he de retirar. Va fer cap. Ah, vale. Doncs jo crec que aniré marxant i vaig a fer l'entrevista per la veritat. Sí, clar, faltaria més. Bueno, adeu, eh?